El peix forma part d'una dieta sana i més si ve de prop, com la resta d'aliments. D'aquí que els menjadors escolars cuidin cada cop més els seus dinars. A Manresa, per exemple, l'escola Joviat s'ha proposat que els ingredients dels seus plats siguin només de proximitat. En Sergi Lladó, de Canal Taronja Central, ens canta el menú. L'origen del projecte comença en els productors de proximitat, com l'empresa de pollastres ecològics Niu Verd. Com és aquesta primera part del projecte, Judit? Comencem aquí amb la cria dels pollastres ecològics. Comencen aquí, arriben amb un dia de vida i estan 3 mesos, no? Que és el que recomana per ser un pollastre ecològic. Llavors, un cop han passat aquests 3 mesos, que com veieu estan criats en plena llibertat, menjant pinso ecològic, doncs llavors passen a la següent fase, que seria, doncs, a Mengem Bages. L'intermediari entre una vintena de productors i l'escola és Mengem Bages. Quina funció feu? A mi, més que intermediari, m'agrada pensar que fec una funció de coordinació, de posar en contacte l'escola i tots aquests productors. Hi ha tota una feina prèvia de programar, d'engreixar, de comptar quantes quantitats necessitem. Això és un treball que es fa amb un dietista i juntament amb una petita comissió que estem treballant tots plegats. I d'on arriben aquests productes? Tenim pollastres a Sant Feliu Sasserra, tenim llegum a Sant Pere Sallavinera, tenim horta del Bages, des de Viladordis fins a Castellbell i el Vilar, a Sant Vicenç de Castellet. També teniu hamburgueses del Moianès. Correcte, de Castellterçol. I també teniu arròs. Sí, tenim arròs. Nosaltres treballem amb el molí del Rafalet, al Delta de l'Ebre. La proximitat dels productes, però també amb els productors, prima, no? Sí, sempre. L'únic que, clar, hi ha productes que sí que has de fer un pas més, allunyar-te una miqueta del teu nucli i anar-los a buscar, perquè el territori dona el que dona. Ferran, què has cuinat avui pel menjador escolar? Avui tenim arròs del Delta de l'Ebre, tenim de segon pollastre del Bages i de postre tenim mandarina també de la zona de Tarragona. Quants nens menjaran aquest menú avui? Normalment tenim una mitja de 420-430 nanos. Quina és la missió de la Joviat amb aquest projecte? Que volem educar per una nova consciència alimentària. I una manera de fer-ho és ser conscients d'allò que mengem, d'on ve i qui ho fa. La veritat és que hi ha hagut, anem per percentatges, avui dia podem dir que un 65-70% dels productes tenen nom i cognoms i la resta són de proveïdors que ens porten, per exemple, el peix, el pa i altres productes que no són precisament ecològics, però sí que estan vinculats a empreses proveïdores de la comarca. Jessica, a més la dieta és saludable. Sí, mira, ara els hi posem una amanida que porta un enciam del Bages. I escolta, se la mengen tota. Hem de dir que les olives baixen més que l'enciam, però sí, sí. Doncs anem a provar els productes de proximitat. Eric, ens ho menjarem tot? Sí. Sí, clar que sí. Doncs escolta, que aprofiti, eh?